my heart beats so fast. That's a good sign, I'm alive. Bona tarda. Quan et conviden a parlar en un institut de recerca biomèdica com l'IRB Barcelona, el primer que penses és espero que no hagi de parlar sobre drosòfiles. Perquè fins l'octubre de 2021 realment les mosquetes de la fruita a l'estiu eren una murga bastant intensa. Però a l'octubre de 2021 em van diagnosticar amb un càncer de mama metastàsic i tot va canviar de cop. I des d'aleshores, quan em trobo alguna mosca, alguna drosòfila per la cuina, li dic namasté, moltes gràcies, amiga. Però realment no estic aquí per parlar-vos de mosques. La meva credencial avui és una mica especial perquè vinc a parlar-vos com a pacient. Jo no tinc cap PhD ni lidero cap grup de recerca, però la meva vida depèn literalment del que passa dins dels vostres laboratoris. I això canvia la perspectiva. Quan vius amb un càncer de mama metastàsic, el futur deixa de ser una idea abstracta, es converteix en quelcom molt, molt concret. Té calendari, té proves, té dolor, té incertesa i té molts dols. I també té una cosa que per vosaltres és gairebé estructural, el temps. Per mi la recerca no comença en un hospital, comença molt abans. Comença en una hipòtesi que encara no se sap si funcionarà o en una pregunta ben formulada. I jo visc d'aquestes preguntes. Fa un temps vaig tenir l'oportunitat de participar amb l'IRB Barcelona amb la campanya Missió Possible. Aquell vídeo, sé que heu vist unes imatges aquests dies, és aquell vídeo de l'IRB on amb clau de ficció es mostra tota la recerca que feu per intentar fer el possible per entendre i desxifrar la metàstasi. I hi ha un moment en la història en què trobàvem aquesta resposta a la metàstasi. I en aquell moment tots ens abraçàvem d'alegria com si finalment haguéssim trobat la clau. I era un rodatge, era ficció, però en aquell moment, per mi, l'emoció va ser tan real. Va ser com t'imagines quan et toca la loteria? No sé si ho heu imaginat mai. Aquell segon en el que tot canvia, aquell instant en el que el futur deixa de ser incert i es converteix en possible. I aquell moment em va fer pensar en quelcom molt, molt simple. I és que per vosaltres un descobriment és un avenç científic. Però per nosaltres és un abans i un després vital. Vosaltres treballeu amb models i nosaltres vivim amb les conseqüències. Vosaltres parleu de processos a llarg termini i per nosaltres el llarg termini és un concepte molt relatiu. I això no és una confrontació, de fet és una connexió, perquè són dues cares de la mateixa moneda. I vist des de fora, la recerca bàsica pot semblar molt llunyana, no sol sortir als titulars, de fet surt molt poc als titulars perquè no té rostre. Però el que feu és l'origen de tot el que vindrà després per nosaltres. És la base en la qual anys més tard algú podrà tenir una opció més. I per a una pacient metastàtica, una opció més no és una dada estadística. Són coses molt reals. És temps, per exemple, per poder veure els meus fills anant a teràpia perquè la seva mare els estima massa i no perquè l'han perduda. És temps per continuar sentint que el meu cap encaixa perfectament en el coll del meu marit quan l'abraço i que quan l'oloro soc a casa.
És temps perquè les meves amigues em puguin veure coneixent coses noves, aprenent coses noves, dades superabsurdes a vegades. Avui tinc unes ganes de sortir per dir-los que he vist el Felipe Mejías, que és una persona que dibuixa amb sorra, flipant, no? I seguir pujant a un escenari a fer teatre i sentir que no existeix res més o sentir veus meravelloses que et fan emocionar, com els de la Meritxell. Des del laboratori hi ha una cosa que potser vosaltres no podeu veure, i és la profunditat de la confiança que dipositem en vosaltres. Mireu, aquesta foto que he triat, soc jo petita, soc jo quan tenia un anyet, i encara quan la miro hi ha una cosa que m'arriba molt i és la mirada. Sí? Penso que en aquesta mirada hi ha una mena de confiança absoluta. Saps aquella innocència de quan ets petit i vius amb aquella certesa tranquil·la de que el món és un lloc segur? Sense ser absolutament conscient de que, desgraciadament, ningú no et pot protegir de tot. D'alguna manera, crec que les persones que convivim amb un càncer metastàtic dipositem en la vostra recerca una confiança molt semblant. Us veiem amb aquesta mirada. Confiem molt en la vostra exigència, confiem en la vostra capacitat d'adoptar, confiem en la vostra perseverança quan una línia no surt. És una confiança silenciosa, però és molt, molt real. És tan real com la metàstasi que m'obliga a aixecar-me cada dia, com aquesta malaltia amb la que visc cada dia, però amb la que continuo vivint. Avui celebreu 20 anys. 20 anys de preguntes ben formulades. 20 anys de no rendir-vos davant la complexitat. Des de la meva posició, que és vulnerable, però també molt conscient, us puc dir que aquests 20 anys no són només trajectòria institucional, que no són només coneixement, són temps, que per nosaltres té una altra densitat, perquè no podem esperar. Són possibilitat i són futur. Són la possibilitat d'un futur. I només em queda dir moltes gràcies, amics i amigues de l'IRB Barcelona, per donar-nos esperança i per molts anys, per aquests primers 20 anys. I visca la recerca!